La falta en Mestalla. 13 per a 14. Encara no ha fet Parejo gol de falta en esta temporada. I pot ser este. Va Parejo. Patrocinat per Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. En la falta sobre Guedes després de la combinació amb Zaza. Falta a la frontal. La executa Dani Parejo, que encara no havia fet gol de falta. La pilota topeta en un home de la tanca. Despista Pichu Cuellar i va parar al fons de la porteria. Per aquí en el 14 ja podem dir que mana el València. En Mestalla marca Dani Parejo. València 1, Leganés 0.